Benvinguts i benvingudes. Gràcies per fer l'esforç d'un dissabte al matí trobar-nos aquí per reflexionar conjuntament sobre els nous passos que anem volent donar com a país des dels diferents sectors. En primer lloc, el doctor Francesc Cardellac, que és el degà de la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona, ens acull aquí en aquest magnífic paranimf del campus clínic i, per tant, després de la seva benvinguda, continuarem l'acte. Endavant, sisplau. Bon dia a tothom. En primer lloc, moltes gràcies, Martí, i moltes gràcies a l'organització i les persones implicades en aquest acte per haver escollit la Facultat de Medicina per portar a terme aquesta interessant reunió de debat. Com a degà de la Facultat de Medicina, òbviament, he de dir que estic absolutament satisfet de que hagin escollit el lloc, no només per una qüestió de lloc, que és un lloc cèntric, és un lloc que dona facilitats d'espais, sinó perquè la Facultat de Medicina, com a part institucional de la Universitat de Barcelona, és un lloc que ha de ser també de debat. I per tant, en el moment que Martí Olivella ens va venir a demanar si podien portar a terme aquesta reunió aquí, a nosaltres ens va semblar que per servei de país no podia ser d'altra manera que dir que sí. A més, sé que hi ha molts companys, he vist el professor Noc Albertí aquí, company degà de la Facultat de Dret i amic, i segur que n'hi ha d'altres també a la sala, i tot plegat fa que la facultat sigui un àmbit, jo crec, raonable per a aquest debat. En segon lloc, el fet que moltes vegades els metges, la medicina, no es considera un lloc que sigui molt de debat ciutadà o fins i tot de discutir qüestions que no són purament mèdiques, encara que dins dels objectius que he llegit hi ha el món mèdic també per tractar. Però si un mira la història del que són els metges i metgesses que ha fet la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona al llarg dels més de 500 anys que dura aquest ensenyament de medicina, la universitat va néixer amb l'ensenyament de medicina, es veu que hi ha hagut moltes persones que han sigut protagonistes d'aquesta estima de país i, per tant, qualsevol debat que es porti a terme per millorar tot el que és el sentit de país i tot el que és la millora que pot representar l'anàlisi del que tenim, del que necessitem, del que podem tenir, d'on podem arribar, jo penso que és també honorar la història dels metges i metgesses que s'han format a la facultat i a les facultats de medicina en general del país. Espero que us sentiu confortables, que tingueu un matí profitós, que tingueu qualsevol necessitat les poseu en coneixement de les persones que representen la facultat en aquests moments i que estan al vostre servei i que, per tant, els resultats siguin els esperats. De nou, moltes gràcies i que tingueu una bona jornada. Sort. En homenatge a ella i a tots aquells que els hauria agradat viure els moments que estem vivint i que des de fa temps o des de fa poc ja no ens poden acompanyar. Val a dir que aquesta trobada, i ahir al vespre ja recollint de totes les 290 inscripcions, tot plegat això suma unes 120 i pico de persones que heu citat la pertinença a algun tipus d'organització, i el que té d'interès és que associacions, federacions, taules, plataformes i moviments diversos és la meitat, però també hi ha 14 col·legis professionals, 14 sectorials de procés constituent de l'ANC o d'altres, 13 fundacions, 10 territorials. Sense res més que això, en Jaume López, la Isabel Helena Martí i el Jordi Ric són els 3 portaveus de Reinicia, que són els que en els propers minuts aniran exposant el que volem compartir amb vosaltres fruit del treball d'un any llarg. Res més. Jaume López, sisplau. Benvinguts i benvingudes i moltes gràcies per respondre a la nostra invitació. El que volem fer aquest matí és presentar-vos un projecte.
Un projecte obert que volem compartir amb vosaltres i sobre el qual ens agradaria conèixer, com deia el Martí, la vostra opinió abans de compartir-lo amb el conjunt de la ciutadania de Catalunya i de conèixer l'opinió d'entitats i organitzacions que avui no es troben representades en aquest acte. Volem compartir la feina feta per si pot ser útil, volem reflexionar conjuntament per replantejar tot el que calgui, per incorporar nous actors amb els seus documents i actes programats. S'ha parlat i es parla de procés constituent. Ja forma part del nostre vocabulari polític. Molts partits i entitats proposen de fer-ne un, sense que encara hi hagi una proposta comuna. La plataforma Reinicia porta un any treballant per oferir-ne una proposta, que avui us presentarem. Deixeu-me abans explicar què és Reinicia. Reinicia Catalunya és una plataforma de 13 entitats, però els seus orígens són molt més modestos. Un grup de 4 persones, expertes en participació i en processos d'elaboració constitucional, es van reunir fa un any i mig per impulsar una reflexió comuna sobre com podria ser un procés participatiu d'elaboració d'una Constitució en el segle XXI. Aquests són els nostres orígens. A partir d'aquí vam creure que era imprescindible intentar aplegar totes les organitzacions i entitats que havien fet algun treball en aquest sentit, en qualsevol format, ja fos en propostes d'esborranys constitucionals o processos deliberatius sobre principis fonamentals d'una futura república. Així vam començar a créixer i vam aconseguir reunir en un únic espai de treball a una bona part d'aquestes iniciatives. Ens vam convertir en una plataforma d'entitats que va prendre per nom Reinicia Catalunya, perquè aquest era i és la voluntat que ens uneix a tots. Una voluntat que s'expressa de moltes formes i en moltes llengües diferents. Reinicia Catalunya. Reinicia està formada, doncs, per aquestes 13 entitats, que per ordre alfabètic són Assemblea Nacional Catalana, Drassanes per la República Catalana, El País que Volem, Fundació Les Voltes, Grup Promotor per la Convenció Constitucional, Juristes per la Independència, la Consti, la Marxa Som, Òmnium Cultural, Parlament Ciutadà, Procés Constituent, Sobirania i Justícia i Sometent. La nostra voluntat inicial només era treballar juntes per posar en comú les nostres respectives experiències i coneixements per pensar com podria ser un procés constituent participatiu que enteníem i entenem que ha de ser obert, transparent i inclusiu. En primer lloc, ens vam posar d'acord en imaginar-lo seguint 4 fases que posen en valor les diverses dimensions de la democràcia i permeten la seva coordinació i impuls mutu. Creiem que en un procés constituent ha de passar per una fase participativa d'iniciativa ciutadana en la que la ciutadania s'autoorganitza en debats temàtics i territorials. És important remarcar que aquesta fase també es pot anomenar preconstituent, sobre la qual parlarem avui, en el sentit que és prèvia a una llei sobre el procés constituent o a una implicació institucional. Aquesta és justament la segona fase. Democràcia participativa d'iniciativa institucional, la segona fase, en la que les institucions impulsen debats oberts al conjunt de la ciutadania i representatius de la diversitat que acabin de perfilar la fase anterior. Pel que fa a aquesta fase, entenem que en el si de la Comissió d'Estudis del Procés Constituent s'estudiarà com fer-la i d'ella sorgirà la iniciativa. Igualment, també s'estudiarà com ha de ser la fase representativa i aquí proposem que es faci també amb coprotagonisme ciutadà. Que hi hagi una deliberació en seu parlamentària conjunta entre representants electes i ciutadans escollits per sorteig reunits en una comissió mixta assessorada per experts. Finalment, la democràcia directa desenvolupada en un referèndum final que doni la darrera paraula al conjunt de la ciutadania. Així ho hem anat explicant en les desenes d'actes i xerrades en les que hem anat participant al llarg d'un any. El següent pas va consistir en pensar com podria ser la primera fase, justament la d'iniciativa ciutadana. Com a ciutadans, què proposem perquè s'iniciï aquest procés constituent? El resultat és el projecte que anomenem provisionalment Convenció Constituent Ciutadana de Catalunya. N'hem dit convenció inspirats en la Convenció de la Revolució Francesa, que fou la primera assemblea escollida per sufragi de tots els ciutadans, homes en aquell moment de més de 21 anys,
o igualment fent referència a les trobades de representants sense permís reial que s'anomenaren convencions en el món anglosaxó. Constituent, que té o s'atorga poder d'establir o de reformar una Constitució, però més en general, els fonaments d'un país. Ciutadana, amb iniciativa participativa de la gent, sense mediació de partits ni representants polítics. De Catalunya, en tots els territoris i en tots els sectors. És molt important que quedi clara la nostra voluntat d'oferir-lo per la seva deliberació d'una manera més àmplia, més inclusiva. Tot i la pluralitat d'entitats que formen part de Reinicia, som absolutament conscients que la nostra transversalitat ha de ser molt més àmplia. Hi ha entitats d'aquesta plataforma que no són independentistes, però la majoria ho som. És lògic, vam començar imaginant-nos com podia ser un procés participatiu d'elaboració d'una Constitució, però el procés constituent pensem que ha de ser una cosa més àmplia. No es pot quedar ni iniciar-se amb un debat constitucional que podria condicionar el conjunt del procés. Cal cercar l'encaix amb els diferents fulls de ruta que per diferents camins volen un país millor. A través d'aprofundir el marc autonòmic, de poder exercir el dret a decidir, d'iniciar un procés constituent, de proclamar la independència amb ampli suport social, d'elaborar i posar a referèndum una Constitució. Tots els camins tenen com a objectiu millorar la vida dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. El que volem és implicar la ciutadania i les seves organitzacions en dialogar, deliberar, definir què vol dir un país millor, en sanitat, en educació, en política, en economia, una política, una educació, una sanitat millors. I facilitar així la decisió sobre quin és el marc polític més adequat per poder fer-lo realitat. Entenem un procés constituent que es funda sobre la voluntat de repensar-nos com a país, com a societat, com a nació. Pensar-ho tot vol dir, precisament, no prefigurar cap debat ni cap resultat. No donar res per fet. Pensar-nos conjuntament com un sol poble, com sempre hem fet. La situació actual ens dona una molt bona oportunitat per fer-ho, com ara just fa 40 anys amb el Congrés de Cultura Catalana. En aquell moment, sortint d'una dictadura, imaginant com podria ser el nou horitzó per Catalunya en una democràcia, es va generar un procés de participació en les condicions possibles d'aquella època que va tenir implicacions importants en el disseny posterior de la Catalunya autonòmica. 40 anys després, convertim una crisi profunda en tots els àmbits en un nou repte, per plantejar un nou horitzó que ens obre l'oportunitat de definir entre tots com volem que sigui la Catalunya del futur, un país millor, entre tots i totes. A continuació, els meus companys us explicaran la metodologia que proposem per a aquesta Convenció Constituent Ciutadana de Catalunya. Bon dia a tothom. Estem realment molt contents de tenir-vos avui aquí. Tots ens honoreu amb la vostra presència aquí. Avui és un dia especial que culmina tot un procés de reflexió, de treball conjunt, superant dificultats, i avui presentem els resultats d'aquest més d'un any, un any i 3 mesos exactament, d'aquestes 13 primeres entitats que hem començat a treballar sobre aquesta metodologia, i en els propers minuts us explicaré la primera part de la metodologia, aquella que fa referència a l'àmbit temàtic, que ha de ser la base, que ha de servir després per crear aquest espai de reflexió a tots i cada un dels racons de Catalunya. El que teniu aquí, amb aquesta transparència, és el que nosaltres anomenem el diagrama de la nostra metodologia, que reflecteix que hem dividit en quatre parts, en 4 fases. Cada una d'aquestes parts té una relació seqüencial amb l'altra. Vol dir que és necessari que s'hagi produït la primera perquè esdevingui la segona, i a més, des del punt de vista cronològic, també té una correlació, una ve abans que l'altra. Hi ha una fase inicial, que és la de conèixer, que li segueix la de proposar, i aquestes 2 primeres fases serien la que englobarien el que jo us vull explicar ara. És com concebem nosaltres, des d'aquesta proposta inicial, a l'àmbit temàtic. L'àmbit temàtic ha de propiciar, ha de generar la base documental, un corpus bàsic que serà el que s'hauria d'utilitzar
per després suscitar els espais de deliberació a nivell territorial. Per tant, l'objectiu últim és el de generar aquest corpus de propostes d'idees base perquè a partir d'aquí es comencin a elaborar totes les propostes que sumin la participació. Bé, aquesta primera fase de conèixer, evidentment hem de donar a conèixer quins són els objectius de la nostra proposta, d'aquests espais de deliberació. Hem d'explicar que tothom està convidat a participar-hi, però que no només tothom està convidat a participar-hi, sinó que és consubstancial als objectius d'aquests espais deliberatius. Hem d'aconseguir interpel·lar a tothom, però tothom vol dir tothom. No vol dir uns quants, no vol dir els que ens agraden, els que ens cauen bé, els que pensen com nosaltres. Tothom vol dir tothom. I si no aconseguim tothom, o quasi tothom, o com a mínim molta gent, res dels objectius, res dels que us explicarem ara, aquesta metodologia no tindrà cap sentit. Per tant, una de les idees bàsiques és tothom. Tothom. Això vol dir que aquesta metodologia és una primera aportació que ha de ser objecte de la sedimentació posterior de totes aquelles persones fins que siguem tothom, que vagin col·laborant, que vagin enriquint, que vagin esmenant si és necessari, perquè això, com deia el Jaume, és una aportació preliminar, és una proposta que ha de servir per interpel·lar a tothom. Llavors, un cop tenim a tothom, o a molta gent, o a quasi tothom, hem de començar a constituir aquestes primeres propostes de deliberació temàtica sobre els reptes del país. Nosaltres els hem dit reptes de país. La paraula no importa, és el concepte, és construir, intentar identificar quins són aquelles coses en què nosaltres podem fer que el nostre país sigui millor, aquesta Catalunya que ens agrada dir, la Catalunya del segle XXI. Això és el que nosaltres anomenem els reptes de país. Aquí és necessari el compromís de les organitzacions sectorials, nacionals i territorials. Els experts, evidentment, aquí han de tenir un rol important, els necessitem, que ens ajudin també a participar en aquests espais, i la ciutadania. La ciutadania, tothom, ha de ser protagonista també d'aquest àmbit temàtic. Nosaltres hem pensat en organitzar això amb 14 categories, nosaltres els diem 14 categories. No és necessari que siguin 14, poden ser 15, poden ser 16, poden ser 12, el que entre tots considerem que és oportú. La nostra proposta és de 14 categories. Tampoc és una proposta arbitrària, és una proposta que s'ha fonamentat amb la recerca de diferents elements referencials. Que són aquests. Ens hem inspirat, hem cercat, hem buscat l'experiència de 12 llistes. El Jaume, en la seva primera intervenció, esmentava el Congrés de Cultura Catalana de l'any 77, Fòrum Català per Repensar la Societat, el Plauer, diferents iniciatives que han anat creant un substrat. Nosaltres creiem que no hem de construir ex novo. Volem recopilar tot allò que forma part del llegat amb el que ens trobem en aquests moments amb el nostre país. També dues llistes sectorials, les sectorials de procés constituent i les sectorials de l'ANC, que estan fent una molt bona feina. Si els companys em poden posar la diapositiva anterior, sisplau. Aquestes 14 categories, bé, són aquestes, ens han de servir per endreçar el gran cabal que tots aquests espais de deliberació han de suscitar, han de generar. Aquestes categories tenim un llistat de subcategories, li diem nosaltres, o subàmbits. Les etiquetes no importen, el que importen són els conceptes, que ens servirà per estructurar dins d'aquests grans àmbits tota aquesta informació perquè sigui després més fàcil de generar, diguem-ne, de forma organitzada. Per exemple, economia. Economia, que és l'àmbit número 13, té una nova etiqueta que és sistema econòmic, empresa i capital, una altra seria treball, atur i ocupació, una altra moneda i finances, sector primari, sector indústria, sector serveis, sector privat, sector públic, economia social, sectors estratègics, infraestructures i tot el que no càpiga amb aquestes etiquetes, altres. És un exemple. Per tant, aquesta és una primera proposta que fem. Si passem... Avui, us deia abans que avui passen dues coses alhora i semblen contradictòries, però no ho són, i té molt sentit, que culmina tot aquest procés de reflexió amb la presentació
pública d'aquesta metodologia, però avui comença tot. Per tant, és un punt de culminació, però és un punt de partida. Què és el que hem de començar a fer avui? Què és el que volem? Què és el que us proposem fer avui? Primer, fer un mapa d'actors. Identificar a totes les organitzacions clau de cada àmbit temàtic. Totes. Tothom parlant de tot, tots els sectors, tots els que tinguin alguna cosa a veure amb aquell àmbit temàtic específic. A partir d'aquest mapa d'actors, fer la tasca de recollir totes les aportacions d'aquests sectors. Reflexions, accions, activitats, ressò públic, ressò mediàtic, recollir-ho tot. També recopilar aquelles accions que puguin tenir algun impacte, puguin ser de referència d'actors, que potser no són actors dins d'aquell àmbit, però que han fet alguna cosa que pot tenir importància també per les reflexions d'aquest àmbit. Doncs això també ho volem fer. Recollir-ho, tenir una vocació molt exhaustiva, recollir, investigar sobre el gran cabal, el gran llegat que tenim nosaltres en aquests moments en el nostre país. I identificar també no només els sectors que en aquests moments estan presents, també aquells sectors que ens han precedit i que el llegat que ens han deixat forma part també del que nosaltres hem de recollir. Per tant, generar tot aquest gran conjunt de recursos, intentar interpel·lar a tots els sectors que en aquests moments tenen alguna cosa a dir en aquest àmbit, explicar-los que és fonamental, que és imprescindible que participin en aquest espai de deliberació per construir aquesta Catalunya millor. Aquí hem preparat un mini gràfic de fluxes. Com ho preveiem des d'un punt de vista de correlació, de successió d'esdeveniments? Primer, l'organització de sessions preparatòries, diferents dimensions, diferents formats, diferents objectius, per intentar articular, per intentar definir tots els elements que seran necessaris per la celebració d'aquests 14 grans debats nacionals arreu del país. 14 perquè volem fer un gran debat nacional de cada un dels 14 àmbits que us he explicat abans. Una de les idees també és que la celebració d'aquests 14 àmbits estigui totalment descentralitzada, és a dir, que se celebrin en diferents racons, en diferents àmbits de la geografia catalana. Aquests debats nacionals arreu del país han de generar tota la sèrie de propostes, s'han de recollir tota la informació, tot aquest intercanvi de participació ciutadana. Aquestes propostes formaran un corpus i es treballarà i es convertiran en documents de síntesi. El que us deia abans, els documents de síntesi seran la base amb la qual començarem a recórrer cada un dels racons, els espais més ínfims, més petits de la geografia catalana per poder portar aquesta meravella de la democràcia del segle XXI, que és la participació ciutadana. Què volem garantir? Quin ha sigut l'ànim rector amb totes aquestes reflexions d'aquestes primeres 13 entitats? Primer, exhaustivitat, us ho he explicat. No volem deixar res que formi part de l'immens patrimoni que té en aquests moments el nostre país. Tot és vingut, tot és necessari, perquè tothom és necessari. Imparcialitat, cadascun de nosaltres tenim idees, és evident, tots els que esteu aquí teniu les vostres idees, però nosaltres tenim molt clar que som un simple mecanisme, una petita eina dins d'aquest mecanisme que ha de servir per arribar a tothom, a tots els racons de Catalunya i perquè tothom pugui participar en la creació d'aquesta societat millor, d'aquesta societat del segle XXI. Per tant, imparcialitat absoluta. Inclusivitat, ha quedat molt clar, tothom és benvingut, tothom és necessari, i transversalitat, la pluralitat. No és el que pensa com jo, el que a mi m'agrada, el que reflecteix aquest espai que a mi m'agradaria, és tothom. Catalunya és una societat plural, afortunadament, la Catalunya avançada democràticament ho serà encara molt més, per tant, aquest és el gran patrimoni que hem de recollir, l'hem de projectar per crear un espai en què tots puguem viure molt millor. I finalment, hem parlat que això és una proposta inicial, per tant, subjecte de canvi, de modificació, de millora, d'enriquiment.
Hem parlat, hem explicat que posem aquest primer granet de sorra, 13 entitats, és un petit granet de sorra, perquè la Catalunya millor serà la suma de molts granets de sorra. Som 13 entitats, però demà hem de ser 130 i demà passat hem de ser 1.300 i el dia després de demà passat hem de ser 13.000 i després 130.000. I aquest és l'objectiu del que us volem comunicar avui. No només són les entitats les que poden participar, és a dir, no només els ciutadans autoorganitzats amb entitats, sinó que desitgem obrir tots tipus de canals i totes vies. Individualment, un ciutadà que no forma part d'una entitat o no ho desitja, també pot participar. Llavors, com pot participar individualment un ciutadà en aquest espai deliberatiu? Primer, es pot rebre informació. Per tant, si tu t'inscrius, si tu vols participar, rebràs, tota la documentació que se generi, doncs l'aniràs rebent amb nous actes, amb noves seccions. Podrà també aportar continguts via web o amb els debats territorials, per tant és una participació de caràcter, no sé si dic caràcter intel·lectual, però una participació activa, per entendre'ns. Participar en tasques d'organització, no us sembla, però aquesta trobada d'avui hi ha moltíssimes persones que han hagut de fer tasques voluntàries, els llistats d'acreditació, les persones que supervisaven les inscripcions, relators, dinamitzadors, etc. Per tant, qui ho desitgi podrà participar també desenvolupant aquestes tasques, participar en la priorització final via web o congrés, és a dir, un cop tinguem recollit totes les aportacions en l'elaboració dels documents de síntesi, també serà benvingut aquell que desitgi fer-ho, rebre els resultats de cada part i finals, per tant, absoluta informació de cada un dels documents que es vagin suscitant i aportar recursos, també molt important, hem parlat de recursos intel·lectuals, també recursos materials són necessaris per a l'elaboració del llibre verd i l'informe constitucional. I amb això deixaria jo la meva primera intervenció. Moltes gràcies. Ara el Jordi Ric ens exposarà la part que falta de com organitzar això en el territori. Molt bon dia, gràcies per ser aquí. És un goig veure's a tots aquí i el desig és que tot això ho puguem després extrapolar i extendre a tot el territori, que és la part que ara us explicaré amb les propostes que hem elaborat des de Reinicia. L'important és tot això que hem parlat fins ara, traslladar-ho al territori. El territori és on es vertebra i s'integra tot aquest pensament. Allí és on hi ha d'haver-hi la possibilitat de que cada una de les persones puguin participar amb la seva mesura en aquest debat que hem de fer entre tots per acabar concretant quines són aquestes propostes de país. Per tant, hem d'aprofitar aquesta intel·ligència col·lectiva. Hi ha molta cosa a dir. La gent bull en aquest país i, per tant, hem de buscar la manera en què tingui canalització d'aquestes inquietuds. I a la vegada que pot participar i aprofitem aquesta intel·ligència col·lectiva, d'alguna manera estem facilitant la participació, la motivació, la integració de tota aquesta gent a dins d'aquest projecte comú. I, per tant, s'ho senten seus. Allò que tant diem que una Constitució, un país, un anhel, la gent se l'ha de sentir seva. Això és el que moltes vegades diem. I com ho preveiem, això? Com s'ha previst inicialment? Doncs en base a l'estructura comarcal que en aquests moments tenim. Com almenys, ja sabeu que hi ha comarques amb molt diferent població, però almenys aquelles comarques amb més petita població, com puguin ser l'Alta Ribagorça, que no arriba a 4.000 habitants, pugui tenir perfectament la seva seu per poder debatre. I no només a Pont de Suert, que seria la capital de l'Alta Ribagorça, sinó també, per exemple, a Vilaller. A Vilaller només n'hi ha 538. Doncs si a Vilaller també volen fer una assemblea per decidir, per debatre tot això que hem parlat i fer les seves propostes de país, que també ho puguin fer. En total, amb aquesta base, comarques més petites de 25.000 habitants pensàvem que en un centre inicial, central, n'hi hagi prou. Després, evidentment, des d'aquest lloc es poden donar servei a totes altres assemblees més petites, fins a comarca del Barcelonès, que ja sabeu la quantitat d'habitants que té, i hem identificat fins a 30 possibles centres de debats diferents, naturalment en barris de les ciutats. En total ens surten al voltant de 121 centres, que serien els centres bàsics, a partir dels quals s'irradia a altres centres locals. El 121, l'1, és perquè ens havíem descuidat el Moianès, que és la darrera, i com que és comarca també li toca.
per tant, són 121. Aquests centres bàsics, aquestes assemblees bàsiques locals, han de ser bàsicament autogestionades i, naturalment, autofinanciades, i d'això crec que entre tots en tenim una certa experiència. I han de ser coorganitzades per totes les entitats cíviques vives que hi hagin en el territori. S'han de reconèixer entre si i entre totes han de fer els comitès organitzadors territorials que no solament han de treballar la seva àrea pròpia de la comarca o de la capital de comarca o d'aquests 121 centres, sinó que hauran de donar suport en el seu moment, si escau, a tots els altres centres que irradin o estiguin sota la influència del seu territori. Solament amb aquests 121 centres que s'han identificat es cobreix el 75% de la població catalana. És a dir, tota la població, el 75% de la població, té un centre de debat bàsic en el seu barri, en el seu poble o a la seva ciutat. Això és el que hem fet fins ara. I quin és el suport que s'ha de donar o que en principi es pot donar o es pretén que es doni des de la Convenció amb aquests diferents debats, amb aquests àmbits, amb aquestes seus? Doncs d'entrada, organitzatiu, que no vol dir que, com que són autogestionats i coorganitzats, són sobirans i, per tant, cada un ha de fer allò que cregui que ha de fer. El que passa que des de la Convenció Constituent el que es farà és donar-li suport en aquelles coses que requereixin, però en cap cas per dirigir com ha de ser. Unes línies mestres per, sobretot quan vingui el moment de recollir la informació, està clar que s'ha de fer. Per tant, es donarà suport en la mesura que ho requereixin, com s'organitza un acte, es pot dissenyar i està previst dissenyar un acte estàndard que sigui replicable a cada un dels territoris, es donarà formació si cal o se subministraran ponents i es formaran si calen, amb continguts, relators, molt important de cara a recollir tot allò que les diferents taules i assemblees vagin debatint, dinamitzadors perquè la gent pugui participar. Ja sabeu que quan hi ha un debat sempre n'hi ha uns que tenen massa protagonisme i n'hi ha uns altres que volen dir coses però que no s'atreveixen, doncs s'ha de procurar que tothom hi intervingui. I al final també com es recull tota aquesta informació, com s'etiqueta, com es classifica, per poder-la lliurar en el sistema perquè després aquesta informació sigui tractable. En definitiva, com a conceptes claus, estem pensant en unes assemblees, uns ens territorials que siguin absolutament transversals, que siguin inclusius, que siguin coorganitzats per totes les entitats locals que hi hagi en el territori i que siguin autogestionats. I si això ho fem i ho sabem fer bé i som capaços d'arribar a tota aquesta gent, segurament podem trobar el màxim ressò tant nacional com internacional. I com a repte, inclús podem proposar, en un dia assenyalat com pugui ser el dia de Sant Jordi o l'11 de setembre, dir a Catalunya té el rècord mundial d'assemblees constituents per fer un nou país. I fins aquí la meva exposició. Moltes gràcies. Per acabar la nostra exposició, tenim una roca mare molt sòlida sobre la que construir. Som un poble que té el dret a decidir. El dret a decidir vol dir poder decidir sobretot a través del diàleg i la deliberació i també de la democràcia directa d'un referèndum per poder posar els fonaments d'un país millor, per fer front als reptes del segle XXI amb els instruments i valors propis del segle XXI. El procés constituent és l'eina que tenim en aquests moments per fer-ho. Un procés que des del primer moment i en tot moment, com he anat dient, ha de ser participatiu de tota la ciutadania, obert, transparent i inclusiu. Un procés, com hem dit, sense predeterminar cap resultat, sense excloure ningú ni el que representa. És un procés, per tant, que no vol resoldre el debat sobre la independència, sinó que vol crear espais comuns per imaginar-se la Catalunya del futur. Tinguem la posició que tinguem en aquest debat. Pressuposa que podem pensar-nos més enllà de l'actual marc estatutari i constitucional perquè tot és reformable, perquè la voluntat popular fa les lleis i no a l'inrevés. Amb aquest esperit i aquesta voluntat us hem presentat aquest projecte on tot és esmenable,
començant pel nom, que, com ja hem dit, és provisional, ho considerem un punt de partida, desenvolupat, amb més detall fins i tot dels que hem pogut en aquests minuts donar-vos, sòlid, però que no ha tingut en compte els punts de vista de tothom, sinó, com he anat repetint, de 13 entitats prou plurals, però que no pretenem representar la pluralitat i riquesa social del país. No podríem fer-ho. L'exemple de Reinicia, tanmateix, ens mostra el camí, que podem, en primer lloc, pensar conjuntament sobre com pot ser aquest procés constituent i fer-ho en els propers mesos o potser en les properes setmanes. Com ens sentim tots còmodes per definir i engegar aquest procés. Posar-nos d'acord, com hem fet nosaltres a l'hora de presentar aquest projecte. I a partir d'aquí desenvolupar-ho en els propers mesos, el proper any, any i mig, en aquest primer tempo que se'ns obre aquí endavant. Aspirem a que allò que s'acabi conformant sigui el fruit de la participació i convenciment de moltes altres persones i col·lectius, començant per tots vosaltres, començant per conèixer la vostra opinió, però no només. Hauria de convertir-se en una mena de pacte nacional pel procés constituent. Un punt de trobada i d'impuls comú per oferir a la ciutadania tot el potencial d'aquesta oportunitat històrica que se'ns obre ara i aquí. Moltes gràcies. Bé, doncs 3/4 d'hora, acabats, i ara tenim 3/4 d'hora perquè allò que normalment es diu hi haurà debat i sempre al final queden 5 minuts, doncs tenim 3/4 d'hora. Ja he dit abans que a més després tindrem una altra hora perquè això mateix que hem començat aquí entre tots, doncs ho puguem fer en els 14 grups. Per tant, doncs molt bé, ara sí, els que vulgueu intervenir, hi ha moltes mans, Pagaboc, Jordi Griera. Déu guard, em dic Jordi Griera i Roig i soc president de la Fundació Nival, però vinc aquí sobretot com a representant oficiós, si voleu, dels coordinadors del Pla de Valors. Soc coordinador d'Economia del Pla Nacional de Valors. Què és el Pla Nacional de Valors? És potser el gran desconegut dels projectes que s'estan fent en aquest país. És un projecte de país i de gent. Tracta d'això més que no pas de valors. És un think tank, el va organitzar el govern de la Generalitat en l'any 2011, té 21 coordinadors, un per cada àmbit de govern, té més de 100 ponents, 13 entre els experts més destacats de cada un dels àmbits. Hi ha grans economistes, hi ha gent molt experta en seguretat, en justícia, en esports, en tots els àmbits de la vida. Nosaltres hem distingit 21 àmbits, no els 14 vostres, perquè en el govern les coses estan una miqueta més subdividides que no pas aquí en aquests àmbits. Aleshores, hi ha, a més, arribem fins a 500 persones que contribueixen amb les seves opinions i amb la seva crítica del que fan els ponents. I això ens dona un gran nivell de realisme. El pla, sobretot, és un projecte molt realista. En què treballem? Doncs identificant què vol la gent del nostre país. Quin és el nou paradigma de valors emergents? La gent volen coses molt noves. El segle XXI no és el segle XX. Hi ha una altra manera de pensar, una altra manera de sentir de les persones. I aleshores volem crear una nova societat, volem contribuir, facilitar pistes per a una nova societat i una nova manera de governança, orientada, primer, al bé comú, segon, a la multidimensionalitat de les persones, tercer, al seu benestar integral. Les persones són éssers multidimensionals. Hi ha una part física que demana moltes atencions i que normalment és el que ens hi fixem més, però també hi ha una part mental i una part emocional i una part que és el que en diem la interioritat. Tots ens fem preguntes com qui sóc jo? Què hi faig aquí? I això el Pla de Valors també ho té en compte. El nostre motto és el país creix quan les persones creixen. Hem publicat ja 3 documents i altres que estan fets però no publicats. Ho podeu consultar tot a 2 webs. Una web és planacionaldevalors.cat i l'altra és
pladevalors.cat. Per què dues webs? Perquè per la bicefàlia del Pla Nacional de Valors. Per una banda, el govern, i per l'altra banda, la societat civil. Tots nosaltres, que estem representats per aquestes 500 persones. És un projecte únic perquè, en primer lloc, és transversal. No hem volgut saber res de les idees polítiques de les persones que han vingut. I no ho tenim en compte només les persones. En segon lloc, és anterior a l'esclat de l'independentisme. Vam començar el 2011 i recordareu que l'independentisme actual, el gran esclat, ha sigut el 2012. I en tercer lloc, és un diàleg entre els experts de la societat civil i el govern, i els funcionaris del govern. I això creiem que és únic, és un valor afegit. Tot està contrastat. Sabeu que és parlar d'un projecte del segle XXI amb funcionaris que, per força, la majoria venen del segle XX. I això ens ha enriquit molt a nosaltres i creiem que a tothom que ens ha volgut escoltar. En tot cas, sapigueu que tot ho posem a la vostra disposició, ho posem a la disposició del país i a la disposició d'aquest projecte que ens sembla fantàstic i ens sembla absolutament necessari. Moltes gràcies als organitzadors. Fèlix Simón. Fa uns anys va néixer al Penedès la plataforma per una vegueria pròpia. Conscients de que des del 1833, amb la promulgació de les províncies de l'estat espanyol, les regions vegueries naturals catalanes van perdre la centralitat política i els mecanismes de gestió i ordenació del territori. Entenem que els territoris són elements dinàmics i dinamitzadors bàsics i, per tant, des de la PBP el que volem és teixir complicitats als diferents nivells, l'àmbit nacional, l'àmbit de les vegueries, l'àmbit comarcal i l'àmbit local, i que entre tots aquests agents que hi ha a cada territori creiem que ha arribat l'hora d'explorar un nou model de desenvolupament territorial en el debat per definir el model de país que volem. Per tant, creiem que són moltes i diverses les voluntats que hem d'anar aplegant en aquest àmbit dels diferents nivells del territori i per això ens hem adherit la nostra entitat per exercir un poder que és col·lectiu. Som-hi tots. Jo soc Teresa Forcades i vinc en nom del Procés Constituent, que és una d'aquestes 13 entitats impulsores de Reinicia. Voldria tenir un record en aquest moment per seguir el fil de la diversitat que els companys han exposat, d'aquesta necessitat de fer un procés divers i transversal, un record per als companys que no són en aquest moment aquí, i un d'ells seria l'Arcadi Oliveres, que potser arriba una mica més tard, perquè estan en el barris en aquest moment participant en aquest acte de donar nom a una plaça de 9 barris amb el nom de Puig Antic. Puig Antic, que representa també un anhel que crec que aquesta convenció, aquesta trobada d'avui recull, que significa una societat lliure, quan parlàvem d'aquesta societat del segle XXI, d'aquest tresor de participació, doncs també un record per Puig Antic i per aquestes persones per a les quals aquest nom és una inspiració per poder construir una societat lliure. Seguint una mica el fil del que significa per mi aquest record, aquests darrers dies hem estat fent actes per tot el territori parlant de quin sentit té un procés constituent i quines són les oportunitats que un procés constituent dona això en el segle XXI. I això significa recollir l'experiència i aprendre de processos constituents els més innovadors que s'han produït en els últims 17 anys. Això serien processos constituents com el de Veneçuela, el de Bolívia, el d'Equador, el d'Islàndia també, i tots ells tenen una característica que a mi m'agradaria breument ara anomenar, perquè per mi em sembla és molt important. És la característica de respectar i recollir tot el que han estat la defensa de les llibertats individuals pròpia de les constitucions democràtiques, però al costat d'això, i sense que entri en contradicció amb això, i sense minimitzar la defensa de les llibertats individuals que són fonamentals, sense les quals no es pot pensar en una societat lliure, però no només això, introduir aquesta noció de bé comú.
introduir aquesta noció amb el nom de bé comú, amb el nom de solidaritat, amb el nom de vida, defensa de la llibertat, sí, i defensa de la vida. Què significa això i quins són aquests grans reptes que tenim quan pensem un anhel de la població catalana en aquest moment és fem un nou país, vol dir que millorarem. I què vol dir que millorarem? Què vol dir millorar en la justícia social? Doncs sapiguem que aquestes darreres constitucions han introduït ja des del preàmbul, i després evidentment es desenrotlla en alguns dels articles, aquesta noció de bé comú, cada una d'elles amb el seu llenguatge. Un tercer punt que volia dir, i recollint sobretot el que Isabel Helena Martí ens ha insistit tant, això del tothom, això dels tots, doncs també breument recollir l'experiència d'aquests processos constituents que hem anomenat. A Veneçuela, el 1999, van fer aquest procés constituent, però el van fer només amb una assemblea nacional, que no va sortir del lloc on feien els debats. El procés constituent de Veneçuela, quan es va posar el referèndum constitucional, van participar menys del 50% de la població. No va ser així a Bolívia, que va participar el 90% de la població en el referèndum constitucional, és a dir, la part que ens han dit els companys de la democràcia directa, el punt final d'aquest procés. Per què aquesta diferència tan gran? Menys de 50%, 90% de participació, que crec que és el que hauríem de desitjar aquí, que hi hagués un 90% i si poguéssim tenir un 100% de participació. Bé, doncs perquè a Bolívia i també a Equador van sortir del lloc de deliberació, no van deliberar en una sala les persones que formaven part de l'assemblea, sinó que van recórrer el territori amb una cosa que en deien les mesas constituyentes itinerantes i que van fer que a Equador, per exemple, abans de fer el procés constituent, hi hagués un 2% de la població capaç de citar algun passatge de la pròpia Constitució. Jo no sé, no la farem la prova ara, però si la féssim, no sé quants dels que som aquí podríem citar i conèixer, demostrar el nostre coneixement de la nostra Constitució. Després d'haver fet aquest procés constituent participatiu i popular, era més d'un 60%, estic citant a l'Equador, que podien i coneixien quina era la seva Constitució. Jo crec que aquest és un dels reptes fonamentals que tenim amb aquest projecte i amb aquesta proposta. I per últim, hi havia, doncs també, això ho ha anomenat el Jaume López, però per mi és especialment important aquest punt de dir, aquí avui no hem estat convocades només entitats que defensem la independència de Catalunya, sinó que aquesta convocatòria s'estén a tots aquells que això que jo acabo de dir, o el que també han dit abans els companys que han parlat, aquest anhel de millora social, aquesta responsabilitat que no volem deixar només a la democràcia representativa, que no volem deixar només en els representants, sinó que entenem que avui hi ha també una participació popular, o això no tirarà endavant o no se sostindrà. Aquesta, per tant, voluntat d'inclusivitat ens permet en aquest moment a Catalunya, sabem que hi ha un moviment i un procés i un Parlament en aquest moment amb una majoria independentista, això és cert, però evidentment hi ha moltíssima més gent que en aquest país té ganes de millorar i té ganes d'avançar-lo en justícia social. Doncs que aquesta plataforma és una plataforma que permet la participació de tots i que, especialment des del procés constituent, això per nosaltres és important perquè sempre en el nostre sí hem tingut persones que han defensat la independència, persones que l'han defensada com a punt final del nostre país i persones que l'han defensada com a una fase transitòria d'assumpció de sobirania plena per després anar a una realitat de federació, de confederació en condicions d'igualtat amb els països catalans, si fos possible, o per altres, doncs amb les confederacions ibèriques. Però que en qualsevol cas, això és només per obrir el ventall, si el teu futur és una federació o confederació amb condicions millors de les que tenim ara, o el teu futur polític és una Catalunya independent, aquest anhel de justícia social i de participació democràtica que mereixi aquest nom, em sembla que pot ser compartit per tots. Gràcies. Em dic Josep Ferrer, soc aquí com a president del Consell del 4 Congrés Universitari Català. Veig aquí altres persones com el president de l'Institut d'Estudis Catalans, que també és part molt activa d'aquest 4 Congrés, que pretén, com el seu nom indica, donar continuïtat als 3 congressos universitaris català del segle passat, quan la Mancomunitat, la República i la Transició. Ja fa 3 anys que estem treballant, debatent i reflexionant sobre la universitat que volem pel nostre país. Vam començar celebrant una dotzena de tribunes universitàries, formant grups de ponències, etc., i assemblees, jornades de debat, etc. I ens havíem proposat cloure el 4 Congrés al llarg d'aquest any
intentant sintetitzar a les 200 pàgines de material acumulat amb un llistat de propostes de 2 o 3 planes que fos el fruit final d'aquest quart congrés en el termini, com deia, d'un any. Bé, és clar que vàrem veure que això encaixa perfectament amb el que se'ns està proposant, tant amb el calendari com amb els objectius, i per tant la nostra voluntat és que aquest quart congrés universitari català sigui una peça més del procés que aquí estem engegant. Concretament estaríem en l'àmbit 04, si no m'he fixat malament, i per tant aquesta és la nostra voluntat. Tanmateix soc aquí per expressar un condicionant. Per fer front a aquesta última fase del quart congrés universitari català hem creat una comissió redactora àmplia de 25 o 30 persones, en la qual hi ha persones significades de sindicats, entitats i tots els grups parlamentaris. I quan dic tots els grups parlamentaris vull dir exactament tots els grups parlamentaris. Per tant, ens agradaria, perquè ens trobar-nos còmodes dintre d'aquest encaix, dintre del projecte que avui es presenta, que aquest objectiu de que tothom pugui participar fos compartit per el projecte en el seu conjunt. La veritat és que les intervencions prèvies que he sentit des de la mesa m'han tranquil·litzat molt, perquè veig que coincidim amb aquesta voluntat i em satisfà que el missatge que aquí duia sembla que serà ben rebut. Però tanmateix és aquest l'encàrrec que duia. Vull fer constar el nostre interès en que aquesta voluntat de transversalitat, d'inclusivitat, es mantingui, s'amplifiqui, s'emfatitzi, es concreti en els missatges, en el vocabulari, en les denominacions, per tal que ningú tingui dubte que en el nostre cas la universitat que volem i en general el país que volem sigui un debat obert a la participació de totes les sensibilitats i de totes les persones del nostre país. Gràcies. Soc Toni Barberà, d'Dempeus per la Salut Pública, i des d'aquí Dempeus fer una aportació per un país saludable, que vol dir un país que disposi d'una molt bona salut, més enllà d'una molt bona sanitat. Salut, ara que parlem d'efemèrides, que en l'any 76 metges, metgesses, biòlegs a Perpinyà definien, de llengua catalana, definien com aquella manera de viure autònoma, solidària i joiosa, ni gens més ni gens menys. Dir-vos que Dempeus per la Salut Pública és una entitat, és una plataforma ciutadana que, com el seu propi nom indica, doncs està dempeus. Dempeus mirant de cara a les administracions i a la ciutadania, participa de forma multidisciplinària i formem part de altres 62 entitats d'una cosa que se'n diu Marea Blanca de Catalunya. La Marea Blanca és un projecte de salut que té 10 punts, 10 convenciments, manaments que es concreten en 2, com no pot ser d'altra manera. Un és la irrenunciable voluntat de disposar d'un sistema nacional i públic de salut, i un segon és que mentre hi arribem i el discutim i el concretem, som conscients que hi ha un patiment absolutament insuportable. La necessitat d'accions immediates en aquesta emergència social de tanta i tanta gent que malviu, que difícilment està sobrevivint, i això lamentablement va increixent. Dempeus és una entitat, i vaig acabant perquè jo m'he acostumat a parlar en 2-3 minuts només, doncs que té un caràcter voluntàriament d'un sistema públic, un sistema universal. Per nosaltres aquests són valors irrenunciables. Salut des d'una perspectiva biopsicosocial, alguna cosa ja s'ha dit, és important la biologia, però no menys tenim el psicològic, però sobretot recalquem en majúscula allò social. Els determinants socials són aquells que determinen l'estat i bondat d'una societat realment que es vulgui dir saludable. Aquesta és la nostra passió, no és una il·lusió, és una determinació. I acabo, si ens equivoquem, errem tots. Nosaltres a Dempeus estem segurs que ho farem a favor d'aquelles persones, sectors, classes més desafavorits, més afeblits, més castigats, en definitiva per valors, conceptes, principis que volem aportar, que són per nosaltres claus.
i de moment no han aparegut, tot i que transversalment apareixeran: equitat i universalitat i solidaritat. Moltes gràcies. Dic Tània Verge, parlaré en nom de Feministes per la Independència. De fet, el nom de l'entitat és tota una declaració d'intencions. Nosaltres entenem que els dos processos van de la mà, que feminisme i independència són indestriables, i de fet fixeu-vos en quines similaritats no guarden també. A les dones ens han dit moltes vegades: no podeu, no en sabeu, no podreu. Els catalans i catalanes també. Els mateixos segles, a les dones uns quants segles més, però vaja, compartim un mateix anhel de llibertat. Nosaltres entenem que un país amb desigualtat de gènere no podrà ser mai un país lliure. Per tant, no només ens fem nostres les 3 voltes rebels de la Maria Mercè Marçal, sinó que esperem que us les feu vostres també. Us demanem complicitat. Fixeu-vos, en aquests 14 àmbits temàtics no apareix la igualtat, perquè la igualtat ho ha d'impregnar tot. La igualtat és un aspecte transversal. No podem pensar en cap àmbit de l'esfera pública, sigui la política, la societat, l'economia o de l'esfera privada, els treballs, la cura de les persones, que no estigui travessada per dimensió de gènere. Per tant, som conscients que la construcció nacional, en el procés on ens trobem, és una oportunitat històrica per fer un país més lliure per a les dones, per fer també un país independent del patriarcat, però que no és en si una garantia. Perquè això sigui possible necessitem el compromís de totes i tots. I entre altres coses, si ens disposem a signar un nou contracte per participar en aquest nou estat, la primera clàusula segurament, entre les moltes de qui participa, és la paritat. Les dones no són un grup particular, no són un col·lectiu, som el 50% de la població. Gràcies. El meu nom és Josep Viana i sóc el president de l'ENS de l'Associacionisme Cultural Català. La nostra confederació aplega a 30 federacions immerses en l'àmbit de la cultura popular i de l'associacionisme de tot Catalunya, i això determina que hi ha unes 3.700 entitats de base que conformen i integren aquestes federacions. Amb un col·lectiu tan supertransversal, lògicament ha d'haver gent i participants de tota mena i amb tots els criteris personals, polítics, ideològics, etc. En el benentès que estem convençuts que la immensa majoria són de l'àmbit de les persones que volen i desitgen un nou estat independent per facilitar un munt d'aspectes de la cultura i d'altres elements socials. Però també n'hi ha gent que no se sent tan concitada amb iniciatives o amb plataformes d'aquest tipus. I és justament amb aquesta gent a les que jo em voldria modestament adreçar unes reflexions. Fins i tot persones que poder no hi són aquí, perquè justament no se senten implicades en aquestes dinàmiques. La plataforma Reinicia, ja ho han dit aquí la Isabel Helena i el senyor, el doctor Jaume López, etc., doncs té una voluntat, per la que ens han explicat i perquè el que ja coneixem, una voluntat d'integració, d'inclusió, una voluntat que tothom hi té cabuda en aquesta aventura. I justament la meva reflexió va adreçada a aquests aspectes del món cultural que pensen que això és qüestió de polítics, això ja s'ho faran, jo vaig a la meva festa, jo faig la meva tasca associativa, ja en tinc prou, tinc molta feina, tinc molts problemes, ja ens ho diran. Doncs no, justament això és el que volem, penso modestament, que hem de lluitar contra aquesta indiferència. En aquesta plataforma, en aquesta aventura, com deia, hem d'incloure a tots i ens hem d'incloure a tots, els que estan a favor d'una cosa i els que estan a favor d'una altra. Per què? Perquè és una oportunitat d'expressar el que volem, com volem i el que volem prioritzar en el món de la cultura, en el món de l'associacionisme, en el món de la sanitat, de l'economia, etc. Però en el món de la cultura popular, on hi ha de l'ordre de 250.000 persones implicades, participants d'una manera directa en tot aquest àmbit, doncs bé, també que hi participin d'una manera directa
ciutadana, democràtica i amb propostes a dintre d'aquesta plataforma Reinicia, independentment que tinguin un criteri polític diferent al que possiblement sigui més majoritari, que és obtenir una independència pel nostre país, per nostra estimada Catalunya. Però independentment d'això, insisteixo i acabo, serà una oportunitat d'expressar propostes, d'expressar o de fer front a reptes, de tenir una participació activa ciutadana des del món de la cultura, de l'associacionisme, que impliqui, al cap i a la fi, un país millor. I si no volem o no podem canviar el món, com a mínim deixar un món millor pels nostres successors. Gràcies. Soc Albert Bertrana i Bernaus, president de l'Agència del Cens Nacional del Poble Català per exercir el dret a l'autodeterminació. Això es va crear fa uns 12 anys, el 2002, quan es parlava poc de la possibilitat de la independència i volíem preparar un cens d'estil com el dels Estats Units i el de França fins fa pocs anys, o pels majors de 22 anys, d'inscripció voluntària, parlés la llengua que parlés la persona que s'inscrivia, si es declarava membre de la nació catalana i hagués nascut on hagués nascut, o descendent de catalans que hagin viscut o nascuts a Catalunya i els nascuts fora dels països catalans o de Catalunya amb 5 anys de residència. Posteriorment, el 2010, junt amb altres entitats, entre elles entitats culturals, els Centres Cosmonistes de Catalunya, el CIEMEN, la Convenció per la Independència Nacional, la Plataforma pel Dret a Decidir, es va crear el Pacte Nacional per l'Autodeterminació. Un pacte que tenia vocació i té vocació de ser un pacte entre partits i societat civil. Dic partits, no dic grups parlamentaris, per crear, engruixir el cens, elegir una cambra de representants del poble català que pugui ser més fàcilment reconeguda per la comunitat internacional que, com s'està veient de moment, i esperem que tot vagi bé en el procés endegat des del 2012, les dificultats que van creant. No som una entitat que hagi sigut cooptada per ser de les primeres 13 entitats de Reinicia, hem entrat en contacte més recentment. No sé si encaixem en el projecte de Reinicia que està preparant el nou país, considerant i esperem que amb bon fonament que el país serà independent properament en el procés que s'està seguint, però la crida a tothom per part de la Isabel Helena Martí ens ha decidit a intervenir i mantenim els contactes amb Reinicia i veurem si podem integrar-nos d'una manera o d'una altra, tot i plantejant la necessitat de crear una cambra, torno a dir, de representants del poble català, que ella adopti, redacti, finalitzi una Constitució de les que ja s'estan treballant, la sotmeti a aprovació als inscrits al cens del poble català i s'elegeixi, es convoqui un referèndum d'autodeterminació en els inscrits al cens del poble català. Aquest és el referèndum i aquesta és la Cambra de Representants on creiem que la unitat de tots els partits és possible, perquè l'única finalitat i l'únic objectiu de la Cambra de Representants és organitzar l'autodeterminació i, si cal, després de l'èxit del referèndum, proclamar la independència. Creiem que la comunitat internacional ho pot acceptar més fàcilment que com s'està veient el procés en marxa des del Parlament i el Govern. És un procés que es va iniciar, tal com deia el Consell Assessor de la Transició Nacional i aquí el senyor Piber Pissunyer, que es basava, perquè anés bé, amb la voluntat política de l'estat espanyol que se celebrés el referèndum. Aquesta voluntat política ja es veu que no s'està manifestant i ara el procés actual ja està en el que el propi llibre blanc
del Consell Assessor de la Transició Nacional en diu camins alternatius. Ja no són els camins inicials amb voluntat política de l'estat espanyol, sinó que són camins alternatius. Aleshores proposem un camí alternatiu paral·lel, sense abandonar el camí actual que esperem que tingui èxit, però que donar l'esperança, donar la informació que en cas que no tingui èxit, que no es reeixeixi a la independència el procés actual des del Parlament i el Govern, hi ha un altre camí, però aquest altre camí no pot ser un pla B, que s'adopti quan eventualment hagi fracassat el sistema actual, sinó que és un camí que proposem que des d'ara es vagi elaborant en paral·lel entre partits i societat civil. En aquest sentit, potser hi ha alguna manera de lligar amb reinici. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Soc Josep Lluís Fernández Molinet, soc el president de l'Associació Acord d'Esquerres per la República Catalana. Com el seu nom indica, és una associació que agrupa a persones del més ampli espectre de l'esquerra, són sobiranistes de tot l'ampli espectre de l'esquerra, de sindicalistes, de persones militants o no de partits polítics, però que la nostra funció, el nostre objectiu és crear ponts i sinergies entre tot el món de l'esquerra per participar i construir la República Catalana. En aquest sentit, a ningú escapa la importància que tot aquest sector assumi amb tot el seu entusiasme en la construcció de la República Catalana. És importantíssim que els sindicats i que l'àmbit de l'esquerra hi estigui present. I en aquest sentit nosaltres ens comprometem com a associació a participar-hi activament, a seguir tendir aquests ponts a fi efecte que aquest món hi participi activament, perquè en definitiva és amb aquesta convenció constituent on es serà el gresol, on hi han de ser presents tots els projectes, tots els objectius per crear aquestes sinergies, per crear aquests pactes, aquests acords que faran possible la construcció del nou país, de la nova república. Per tant, hi hem de ser tots presents i nosaltres ens comprometem, com deia, a fer i que fem la crida a tot el món de l'esquerra, al món sindical, a que s'hi incorporin immediatament, que s'hi incorporin en aquest procés. És un procés importantíssim no solament pel nostre país, també hem de tenir en compte que els reptes que nosaltres abordarem i discutirem a casa nostra no són només reptes del nostre país, sinó que una gran majoria són reptes universals. I nosaltres farem també una aportació, o hem de fer una aportació, en aquest sentit, a resoldre aquests reptes que ens són comuns a la humanitat i que són els reptes que el segle XXI ens presenta. Per tant, animem, torno a repetir, no solament el país en general a participar-hi, sinó en concret, que és la nostra funció com a associació, a tot el món sindical i al món de l'esquerra a participar-hi. Moltes gràcies. Em dic Guillem López, vinc en nom de la Convenció Constitucional Universitària, al igual que altres companys com l'Andreu Montero, l'Adrià Reyes o el mateix Jordi Mañà. A veure, el projecte el que pretén és conèixer l'opinió dels universitaris sobre com hauria de ser aquesta nova Constitució i com hauria de ser aquest nou país. L'objectiu és fer que aquestes noves generacions se sentin seva la Constitució, perquè no passi el mateix que a Espanya, que és que les noves generacions ja no es veuen incloses en el seu sistema polític. Per tant, l'objectiu és que quan d'aquí uns anys la societat catalana i el país hagin avançat sota aquest nou paradigma, els joves catalans no vulguin canviar el seu sistema polític, sinó se sentin inclosos i el vulguin només millorar. Perquè igual que la gent gran en aquests mateixos moments pot intentar fer un nou país per viure com li hagués agradat viure, ens agradaria que la gent jove pogués viure des d'un inici sota aquestes mateixes condicions. Tant de bo els joves i també tota la resta de joves tant de bo els universitaris i tant de bo la resta de joves que no són universitaris se sentin seva aquesta nova Constitució. Gràcies. Bon dia, jo em dic Lluís Pérez, soc director acadèmic de la Fundació Josep Irla. Som una fundació que està dedicada bàsicament a dues línies de treball. D'una banda, la recuperació de la memòria històrica republicana del nostre país. D'altra banda, també a la prospectiva i a la
el debat i a la reflexió sobre temes de caire econòmic, social, polític i cultural de cara a la creació d'una república catalana independent des d'una òptica progressista, des d'una òptica d'esquerres. El tema de la qualitat democràtica és un tema que tenim, creiem, bastant treballat, és un tema sobre el que hem publicat més d'un estudi, hem publicat més d'una revista i hem fet més un debat i més una jornada de reflexió i de fet dins d'aquest macro tema de la qualitat democràtica el tema del procés constituent nosaltres aquest any 2012 hem decidit que el treballarem especialment a fons, publicarem d'aquí poc un número de la nostra revista d'anàlisi de la revista Eines sobre aquesta qüestió del procés constituent. Amb els companys de la Fundació d'Alternativa estem fent un cicle de debat sobre independentisme i federalisme en el que el tema del procés constituent gairebé de forma natural va sortir des del primer dia. I en aquest sentit el projecte i les iniciatives de Reinicia Catalunya ens semblen de gran interès i oferim tota la col·laboració del món. Esperem que tingueu molta sort i molt senceres perquè considerem que el moment clau d'una república és sempre el del seu naixement. Moltes gràcies. Soc Luis Blanco de la Sindical Alternativa de Catalunya, de l'AIAC. Seré breu de veritat. Vull dir en primer lloc que quan va començar el projecte de Reinicia jo tenia moltes dubtes de que això anessi a algun lloc. Semblava que podria ser una més de tots els projectes que han anat creixent aquests últims anys. Ara he de reconèixer el meu error, he de donar les gràcies i agrair als companys que van mantenir aquest projecte en marxa perquè han arribat a presentar amb una gran participació d'entitats i de persones un projecte que segur serà molt important pel futur de Catalunya, sobretot per la seva inclusió. Aquest projecte, tal com està dissenyat, crec que facilitarà la participació de molta gent que si participa directament en el procés independentista sí que està molt interessat en treballar per un procés de quina Catalunya volem. Per tant, gràcies i segur que això anirà molt bé. I finalment, per parlar del meu llibre, com han fet els altres companys, ja anticipo que hi ha algunes coses de les que discrepo. Em sembla que tot i que l'economia és un tema que acaba afectant a tota la vida de les persones, treball, ocupació i atur mereix un espai propi per la seva importància. Molt bé, gràcies. Bon dia, soc en Jordi Vigues, soc ecologista i activista. Malgrat que el Parlament de Catalunya va aprovar per unanimitat la Declaració de Principis de Drets Humans i Medi Ambient, la criminalitat ambiental al nostre país és factible i possible per l'emparament que fa d'ella l'administració, tal com deia l'informe del fiscal de Medi Ambient en el seu informe anual. No seria possible aquesta activitat criminal en contra dels béns comuns si no fos per l'emparament directe de les administracions nacionals i estatals. Aquesta afirmació tan contundent, dit en nom del fiscal, m'exclou una mica de l'actitud radical, sinó assenyalar que els ecologistes en general hem estat bastant escaldats i exclosos del procés nacional de Catalunya, entre altres coses, perquè tant la iniciativa legislativa popular contra la incineració i la iniciativa legislativa popular contra els conreus transgènics per fer del nostre país un país lliure de transgènics van acabar escaldats i enganyats. Aquesta sensació, però, no ens fa pensar que en el procés del futur d'un nou país, d'una nova Constitució, lluitem pel que volem, una nova democràcia que encara no existeix, que és la democràcia ambiental. Una democràcia assentada on drets individuals, socials i nacionals estan trenats i que per això tenim algunes referències, un d'elles la Carta de la Terra de Nacions Unides i l'altre l'experiència francesa de la Carta del Medi Ambient aprovada l'any 2005 incorporada en el procés constitucional francès en el seu preàmbul. Per tant, d'una manera o altra, el moviment ecològic que tanta consciència de país ha generat i de col·lectivitat i de béns comuns en les dues últimes dècades, que tants documents sobre les noves cultures del territori, del paisatge, de l'energia, de la infància, de l'educació, ha anat generant, com ara presentàvem aquests 10 punts sobre la nova cultura de la salut, s'haurien d'estar incorporats no únicament com a temes ambientals, sinó d'una manera transversal, perquè els ecologistes han portat en el debat democràtic els que encara no existeixen, que són les futures generacions, perquè els ecologistes consideren que una Constitució democràtica hauria d'expressament prohibir l'esclavitud
la desigualtat sexual i també la pobresa. La nostra Constitució ha de ser la primera Constitució del món que prohibeix de manera expressa la negació de drets i deures que implica la situació de pobresa. I això és un aspecte que jo crec que surt del pensament ecològic, perquè nosaltres pensem que el pensament ecològic és l'humanisme del nostre temps, genera cultures de transversalitat, de conjunt d'humanitat front a la destrucció. Aquesta vella dit de socialisme i barbàrie, ara podríem dir una mica parafrasejant el Josep Vicent Marquès, que lamentablement se'ns va deixar fa ja uns quants anys, que hem de ser persones lliures en una terra habitable. Gràcies. Bon dia, soc Adelina Escandell i Grases, presidenta de la Fundació L'Alternativa. Mireu, jo, justament perquè, com que la vida és molt llarga i els processos són molt llargs i tenim molt temps de dir el que pensem, no havia demanat la paraula. Però quan he vist que eren tan poques dones, i estic absolutament d'acord amb la companya que m'ha precedit, que Catalunya serà feminista o no serà, m'he obligat a demanar la paraula. A part, és un honor representar la fundació que presideixo, que treballem, agrair-vos que ens hàgiu convidat i dir-vos que nosaltres com a eixos de treball tenim el tema dels processos constituents, ja veieu, la República Catalana, ja veieu, i la memòria històrica, entre d'altres, que avui també n'hem fet esment. Per tant, també dir-vos que, com ha fet el company de la Fundació IRLA, que estem en aquest cicle de debats que esteu tots i totes convidats, que es diu República Catalana i l'ideal federal, i que posem el nostre granet de sorra i contribuirem a que aquest procés realment sigui per totes i totes i per un país millor. Gràcies. Bon dia, soc Josep Amar, soc de la Universitat Politècnica de Catalunya i de l'Institut d'Estudis Catalans, però no represento ningú. Vinc a títol personal. Només, a part d'estar molt satisfet que ara aquest procés sigui d'una participació més àmplia, volia suggerir que a part de tenir els punts de vista com són lògics, el punt de vista econòmic, el punt de vista social o inclús el punt de vista polític, doncs també tots aquests treballs que avui reiniciem tinguin també el punt de vista que ofereix la tecnologia o l'enginyeria. És un col·lectiu, els enginyers, i els tècnics qualificats, que està al servei d'aquest procés en bé del país que volem, que és un país millor i més just. Sapigueu que amb totes i cada una de les subespecialitats o dels subàmbits hi trobareu els tècnics qualificats que fan falta per enriquir aquest debat, que no solament desitgem participar, sinó que creiem que és una nostra obligació, que ens hi trobareu sempre disposats, que fins ara hem comptat els que som d'enginyers per la independència del suport d'alguns col·legis professionals, que a partir d'ara que el procés és més ampli segurament seguirem comptant una altra vegada amb aquest suport i això ens permetrà ser més eficaços. Podeu comptar amb tots nosaltres amb totes les diferents especialitats. Gràcies per treballar. Bé, soc Montse Figuerola, en aquest cas també parlo a títol individual. Agraeixo molt la invitació d'una col·laboradora de Reinicia, una companya de salut, l'Olga, i en aquest sentit he volgut demanar la paraula precisament perquè seria una expressió d'aquesta voluntat que heu comentat d'arribar a tothom i que s'hi senti expressat aquí persones dels més diversos àmbits i per tant anar configurant un consens a partir de posicions diverses. Jo pertanyo a una associació petita que es diu Salut i Progrés i a més sí que hem fet bastanta reflexió en relació a aspectes de salut, de la salut pública i del Sistema Nacional de Salut. Crec que una de les grans oportunitats, i en aquest sentit us felicito que esteu obrint, és el poder parlar a partir del que volem de futur, creant des d'ara un nou diccionari. Estem una mica massa acostumats en el debat polític i social a que moltes vegades ens tirem pel cap les coses a partir dels tòpics generats a partir d'experiències anteriors. I crec que val la pena de conèixer, com dèieu vosaltres, quina és la realitat, de què parlem quan parlem de sistemes universals i quines han de ser les sinergies. I des d'aquest punt de vista us felicito i tenia ganes d'incorporar en el grup de debat de salut un aspecte que ha comentat ara el company anterior, que és que una salut, un sistema centrat en el ciutadà implica avui en el segle XXI un empoderament que té a veure amb la salut digital i que té a veure amb elements importantíssims de participació
directe dels ciutadans i dels pacients, i aquí dintre ha d'estar inclòs. Moltes gràcies. Gràcies. Soc Antonio Baños i represento a la Consti, que és una de les entitats, no sé si la més petita, segurament el Liechtenstein de Reinicia som nosaltres. La Consti és una mena d'espin-off de Súmate, és a dir, tenim la mateixa vocació, potser som l'única entitat que no té una vocació de reflexió, sinó d'acció. Nosaltres estem a Reinicia per fer agitació i propaganda, per dir-ho en termes una mica setanteros, i volem fer el mateix que fèiem amb Súmate, és a dir, per una banda anar als carrers, engrescar la gent, donar-li trampera al debat, fer-ho callejero, i a més anar a aquelles, en un sentit d'àmbit, a les àrees metropolitanes, però no només físiques, sinó en aquells, les vores del país, tant siguin lingüístiques, ètniques, d'origen, religioses, ideològiques, és a dir, volem que ningú no s'escapi d'aquest debat. Anirem perseguint a la gent per les perifèries de Catalunya precisament per incorporar-los de manera, si és possible, alegre, si és possible, doncs molt viva, i aquesta és la vocació que tenim des de la Consti, és a dir, nosaltres deixem que reflexioneu i nosaltres intentarem portar-ho això al carrer i que la gent ens doni molts d'inputs. I finalment dir que us apunteu, que ens ajudeu també a la Consti. Molt bé. Té moltes mans. Bé, aleshores crec que ha estat allò que se'n diu una mostra, doncs és una mostra adequada de 15 intervencions molt plurals que ens ajuden ara a animar-nos a fer el mateix en els grups, de manera que amb aquesta capacitat de síntesi i sobretot deixant-ho per escrit, perquè si no les paraules se les emporta el vent ni que són molt agradables, això només funcionarà si sortim d'aquí amb 10, 15, 20, 30 persones d'entitats que avui o en els propers dies diuen ens hi posem, refundem, reiniciem, diem com n'hàgim de dir i ens posem a treballar en les properes setmanes. Si no és així, avui haurà estat un dia molt agradable, però nosaltres ja no tenim capacitat d'anar més enllà. O sigui, nosaltres fem un pas al costat o enrere o amunt o avall, no sé com s'ha de dir, i això només funcionarà si ens ho fem nostre els que estem aquí per ampliar-ho a fer-ho nostre amb molta altra gent, com ja s'ha dit. Moltes gràcies per tot. Ara, sisplau, drets aquí al mig, des d'aquesta fila aquí, tothom que vulgui sortir a la foto, drets aquí al mig. Aplegueu-vos tots dels costats